Dimarts 12. Valencià. Repàs acumulatiu. Activitat 1. Classifica les paraules següents segons com s'hagin format. Per prefixació o per sufixació. Menjador, sufixació. Li han afegit dor. Artista, sufixació. Li han afegit ista. Precuinat, prefixació. Li han afegit pre. Cartejar, sufixació. Li han afegit etjar. Supermercat, prefixació. Li han afegit super. Taronger, sufixació. Li han afegit er. Entreacte, prefixació. Li han afegit entre. Suburbà, prefixació. Li han afegit sub. Activitat 2. Relaciona cada títol amb l'estructura del grup nominal que presenta. Així tenim les estructures, que pot ser determinant, nucli, complement, o pot ser determinant, complement i nucli, pot ser determinant, nucli, complement, pot ser determinant, nucli, complement, complement. Anem al primer. El meu cavall negre. Seria determinant, nucli, complement. Així la tenim. Determinant, nucli, complement. Així estaria el número 1. Aquell rellotge antic. Seria determinant, nucli, complement. Així la tenim, el número 2. Així estaria el número 2. Determinant més nucli més complement. Les sabates roges de festa. Seria determinant, nucli, complement, complement. Així la tenim. Ahí estaria el número 3. Determinant, nucli, complement, complement. Els bons amics. Seria determinant, complement, nucli. Determinant, complement, nucli. Així estaria el número 4. Molt bé. Exercici 3. Diu: escriu el nom del teu millor amic o amiga. Pues així ficaríem... jo vaig a ficar el meu gatet, que diuen tigre. No, que és mascota. El teu, pues jo ficaria, per exemple, així, Lola. Vale? El nom d'un lloc on t'agradaria anar. Un lloc on m'agradaria anar, doncs a Victòria. M'agradaria anar a Vitòria. El nom d'una mascota per a una mascota. Ahí posaré la meva mascota, que li diuen tigre. Val? Bé, esta resposta és oberta, cada un posareu el que vos sembla. Sempre que siga el nom d'una amiga, sempre que siga el nom d'un lloc i sempre que siga el nom d'una mascota. Molt bé, el dictat l'aneu a preparar escrivint-lo, copiant-lo, val? Només cal que copiar-lo amb bona lletra i fixant-se molt bé de no fer ninguna falta d'ortografia. Molt bé, adeu.